d'honor. Sobretot la gent que pugin els agraïments, sabem que és el vostre moment, però anem per feina, eh? Sí. Nosaltres no us robarem ni un segon. Tot per vosaltres, però amb la calma. Vinga. Perdona, Què? si s'allarguen molt, jo tinc el piano aquí. La Neus estarà al piano, Sí. fa un sorollet que ja noteu que és un sorollet mastic. Fa un sorollet amb el piano, eh? És aquest el nivell de música que hi ha aquí, però una mica com si fos un rellotge, d'acord? I penseu que tinc moltes ganes de tocar perquè és de cua, llavors... És maco aquest piano, bastant més que el del búnquer. Sí. Doncs va, anem a donar les mencions d'honor, tu al piano, Neus, i comencem... Sí, mare de Déu, i tant, perquè començarem lliurant aquestes mencions d'honor i per fer-ho demanem la presència a l'escenari de Carles Solà, president del jurat. Pots començar abans que arribi perquè va més... Sí, però deixa'm acostar-me, donar-li la mà perquè veig que aquesta rampa ens donarà un disgust avui. És traicionera, molt llarga la rampa. Per la seva trajectòria com a periodista en diverses emissores de ràdio i televisió catalanes que ha anat des de l'àmbit de la informació esportiva al general amb professionalitat i rigor, menció d'honor a Eduard Boet i Domènech. Quan comencem aquest especial esports avui dedicat al futbol i amb col·lectivitat, amb prou feines adquirien la condició d'anècdotes en el Futbol Club Barcelona. Bona nit. TV3 continua a partir d'ara dedicant la programació de nit a Leclerc i Jacques Chirac s'ha proclamat guanyador de la segona volta de les eleccions presidencials franceses per un marge aclaparador sobre el seu... S'ha avançat, però recull el premi Eduard Boet i Domènech. El passat 11 de setembre, casualment. Una foto ja us la passareu, si de cas. Sí, home, has de parlar. La gent et vol sentir a tu. Felicitats. Bé, aniré per feina. De fet, volia parlar de l'article al llibre d'estil que parla de l'humor, del que en soc redactor, però millor no. Per tant, bé, només agrair aquest premi. Quan el president dels premis m'ho va comunicar, jo li vaig dir que no és merescut, i realment ho penso, i li vaig dir que estic immensament agraït, però que d'alguna manera el vull recollir en nom d'una generació de molts companys i companyes que ens va tocar posar en marxa mitjans de comunicació en català. Ho vam fer amb la millor intenció i la millor voluntat i el millor coneixement que teníem. I la veritat és que avui que ha passat temps i que alguns ja estem una mica retirats, és una satisfacció immensa veure com l'han anomenat, aquest espai comunicatiu català té aquesta musculatura i aquesta qualitat. Moltíssimes gràcies per aquest reconeixement, en nom meu, però també en nom d'una generació de companys i companyes que han fet possible que avui estiguem aquí. Gràcies. Merci, felicitats. Per la seva trajectòria com a cantant, actor, doblador, imitador i locutor... Moltes coses. Moltes. Pari. I locutor de ràdio i de televisió... Quan fan moltes coses és que una de sola no es cobra prou. Normalment. Amb menció especial al programa Trotadiscos que feia amb Constantino Romero i Àngel Casas. Menció d'honor a Rafael Túria. Así empieza. Cada noche, a las 9:15, de lunes a viernes, con Rafael Túria, Constantino Romero, Ángel Casas y la buena música, Trotadiscos. Recull el premi Rafael Túria. No us discutiu ara. No.
Perfecte, si vol adreçar unes paraules, Rafael. Sí, home. Rafael, parla, home. El que vulguis, ja et farem fora. Sí. Es que se nota que soy bajito. Bueno, puede ser presidente. Sí. Eso también. Yo tenía un folleto aquí guardado para soltarlo con seriedad, pero creo que es una tontería porque somos todos amigos y podemos... Primero, quiero pedir perdón por hablar un castellano, por cierto, perfecto. Precisamente porque es perfecto, no quiero hablar catalán porque es un desastre. Llevo no sé cuántos años intentándolo i, de verdad, ho faig molt malament i em fa molta vergonya i no lo hago. ¿Qué va? Es un respeto. ¿Qué va? Simplemente es por respetarlo, ¿no? Entonces, yo quisiera comentar una cosa muy rápida, aunque de la cuestión de las trayectorias profesionales estas que están muy de moda ahora. La mía es larguísima, Tengo tanta suerte que todavía con 82 años que tengo cargados en estas espaldas, todavía acabo de poner la voz a un documental del Oceanographic de Valencia, a un audiovisual sobre el cuerpo humano, y trabajo todas las semanas en el programa de la Albert Maya, Cocodrilo Group, que disfruto como un enano, de verdad. Lo tenéis que oír. Por favor, todos los sábados. Es muy divertido y vale la pena escucharlo. Y dicho esto, ¿queréis que puedo responder a preguntas? ¿Tengo que inventarme más cosas? No sé, pregunto. Oye, aquí tengo 4 folios y es hora de cenar. Si hay alguna pregunta, yo... Esto es muy largo. Esto es muy largo. Claro. Sí. Pero no, si quiere un resumen. No. No os beso para que no digan. Pero ha sido un placer, de verdad, conoceros de cerca a todos, a pesar de la oscuridad. Y os agradezco mucho que estéis aquí y mucho los enormes aplausos recibidos al principio. Hacía muchísimo tiempo que nadie me aplaudió así. Y mi mujer la tengo muy educada, ¿eh? O sea, cuando me ve por el pasillo todas las veces, señora... Es broma, cariño, ¿dónde estás? Ah, allí, perdona, es broma. Señoras, señores, chicos y chicas, un placer verles, conocerles y pedirles, por favor, que disfruten, que la vida es muy corta y hay que disfrutarla. Un abrazo a todos. Rafael Túria, fuerte aplauso. Continuem. Per la seva trajectòria com a periodista a Catalunya Ràdio, una de les veus i realitzadores que ha estat des del principi del projecte de l'emissora pública reconeguda per programes com Gran Angular, menció d'honor a Magda Llurba Martínez. Ara, però, es tracta de calibrar què produeix més benestar, més plaer. Uns bons menús o sentir-se al centre de mirades d'una bona extensió de platja. Hi ha llocs, però, que aquests problemes no existeixen. En aquests llocs, les platges continuen sent el que sempre havien estat. Un tros de desert al costat de l'aigua. Farem arribar aquest reconeixement a la Magda Llurba, ja que ha declinat estar present a la gala. O sigui que anem amb el següent, per la seva vocació i esforç de recuperació a l'hora de retornar a la ràdio, després d'un important entrebanc de salut, menció d'honor al periodista i cap d'esports de RAC1, Joan Lluís García del Moral Torres. Hi ha una escena de la gran Aterriza como puedas que em recorda una mica l'actual situació del Barça. S'hi veu una passatgera molt alterada, asseguda al seu seient, que demana ajuda a la tripulació. Al seu exili hi va una hostessa que la sacseja i li clava 2 bufetades. Un doctor que li clava 2 més, una monja que li sacseja el cap, i així, un rere l'altre van fent cua tots els passatgers esperant el seu torn. Si fa no fa, com veig ara al Barça,
Amb la Fiscalia, Estrada, Tebas, Rubiales, el Madrid, l'afició de l'Atlètic i ara també el govern espanyol esperant per fer llenya de l'arbre aquell. Recull el premi Joan Lluís García del Moral Torres. La foto. Endavant. M'ho podeu aguantar? Sí, home, i tant, només faltaria. Els sous entren, això? No, Sí. Sí, no? A més, si estàs ferit, t'ho aguantem. Això sempre... Estàs bé, puta, però, eh? T'has recuperat, eh? Bueno, tingueu un accident que us aprimareu. No, ja. Això li recomano a la gent. En fi, res, miraré de ser breu, miraré. Primer de tot, deixeu-me agrair aquest reconeixement que em fa moltíssima il·lusió al Consell Rector i també al jurat dels Premis de Ràdio Associació de Catalunya. Moltíssimes gràcies. Sempre és un honor rebre una menció d'aquestes característiques al costat de noms del periodisme de comunicació com els que ara han pujat a l'escenari, com l'Eduard Boet, el Rafael Túria o la Magda Llurba. En el seu cas és un premi, us sentíeu ara, més que merescut per la seva trajectòria professional que arriba després d'una llarga carrera, i en el meu, diguéssim que m'han donat aquesta menció, crec, per la trajectòria que vaig fer amb la meva moto contra una furgoneta que es va saltar un semàfor en vermell. Va anar així la cosa. Bromes a banda, i disculpeu l'humor negre, aviat el 7 de juliol farà un any d'aquest greu accident que vaig tenir una matinada que anava cap a la ràdio. Anar cap a la ràdio és una frase que ja des de ben petit sentia a casa i que jo immediatament associava a una segona casa. Una casa que era màgica, que era lliure, que era diferent, que era divertida, i aquella casa, en aquest cas, era el Passeig de Gràcia número 1 de Barcelona. Allí hi havia Ràdio Quadre i allí hi va treballar tota la vida la meva mare, la Montse Torres, la millor productora que ha tingut la ràdio d'aquest país, deixem-ho dir així, que fardi de mare. I allí, a l'altra banda de la peixera, com si fos el Totó de Cinema Paradiso, amb els ulls ben oberts, jo hi passava els estius, assegut al costat del tècnic, veient com es feia la màgia, aquesta màgia que tant em va agradar i que anys després em fa ser aquí. Gràcies, mare, gràcies, mama, perquè a tu t'ho dec tot. I allí és on va començar tot, una manera de viure la vida, la passió i, sobretot, com es mencionava ara, la vocació. I un accident, aquell 7 de juliol, va estar a punt d'engegar-ho tot a rodar. Però vaig tenir la sort de caure primer a les mans de l'equip mèdic del clínic, que em va salvar la vida, després els de la CPIO, que em van recuperar directament, i són els responsables que avui sigui aquí també. I no puc deixar de mencionar tampoc tota la gent que em va fer arribar la seva estima, recordant-me que en aquest ofici, començant pels oients i continuant pels amics i també pels companys, tenim la sort de ser una gran família, la gran família de la ràdio, com ho és, per exemple, la família del món a RAC1, que tant va patir al meu costat i en especial el pare d'aquesta família, que ja ho sabeu, és el Jordi. Gràcies, Jordi, per tant, i per haver-me ensenyat tot el que sé de l'ofici. I gràcies també, deixeu-me agrair, ja estic acabant, amb altra gent que va estar al meu costat, a l'Anna, a la Marta, per ser-hi en tot moment, i com no també, a la Mireia, per tanta generositat i per aguantar tot el que he hagut d'aguantar. I al Quim, perquè fa que tot tingui un sentit. I ja per acabar, deixeu-me acabar amb un to una miqueta diferent amb el que he començat, i també que us expliqui que en el meu procés de recuperació durant tots aquests mesos he pogut conèixer altres víctimes d'accidents de trànsit, amb històries de superació que són realment brutals. Un exemple, és gent que ha patit molt però que en bona mesura s'han pogut sortir i més o menys anar tirant la vida endavant. Però n'hi ha altres que no han tingut tanta sort i vull també tenir un record per tots ells i també pels seus familiars. I en especial per l'Eduard, un noi de 26 anys, ple de vida, a qui un cotxe, just l'endemà del meu accident, va matar quan circulava amb la seva moto. A ell i als seus familiars els vull enviar una gran abraçada i dedicar aquest reconeixement i la meva admiració. Moltíssimes gràcies als Premis Ràdio Associació de Catalunya i visca la ràdio! Felicitats!